Prop de 480 persones han participat aquest cap de setmana en alguna de les categories del 28è cross popular i el 31è cross escolar de les Franqueses del Vallès. Una matinal de cross que ha tingut lloc a la zona esportiva municipal de ciclisme i que s'emmarca com un dels primers actes esportius de l'any a les Franqueses com a Vila Europea de l'Esport. Aquest cross ens dona, també ens va donar un plus a l'hora de la candidatura. Totes les edicions que portem, l'èxit que té, només has de veure la gent. Encara falta el que és l'estrella de la casa, que és els nens, que és el que tenim més volum. I com veieu, doncs, una organització perfecta, la gent del patronat, el Club Bàsquet Les Franqueses, l'Handbol Les Franqueses, el Badminton, que col·laboren i fan que aquest cross sigui cada any un èxit. Ivana Rubio i Iker González s'han emportat la victòria en el 28è cross popular, amb un recorregut de 4.500 metres i amb una novetat destacada respecte a anteriors edicions. I és que enguany s'ha utilitzat la pujada habilitada pel circuit de ciclocross, que ha afegit intensitat i dificultat al recorregut. La veritat és que bueno, aquesta novetat ha estat una mica la guinda del pastís, perquè el tram final, quan vas més tocat físicament, doncs ha estat sobretot un premi, esforçar-te, pujar-la i baixar amb molt d'esforç, però ha estat molt ben organitzat i tot genial. Home, una mica dur pel tema de les corbes, perquè hi ha moltíssimes i has de fer una mica de força, però per la resta està molt bé. Una pujada molt gran que, sobretot a la segona volta, és dura de fer. Ha canviat la pujada, que no estava, i ha sigut el més difícil. El cross escolar ha tornat a ser també tot un èxit, amb nens i nenes des de prebenjamí, amb un circuit de 500 metres, fins a nois i noies en categoria cadet, que han completat un circuit de fins a 2.000 metres. Una matinal de cross perfecta, que ha marcat el tret de sortida del municipi a un any 2024, on seran al centre de totes les mirades com a Vila Europea de l'Esport.